Caminar sense parar i tenir el mateix ritme a cada control. Aniré caminant i si estic molt cansada em pararé un moment i tornaré a caminar. Pues caminaré amb el meu amic Xavier i no sé si guanyarem. Portar bastanta aigua o refrescos, també menjar abundant i passar-s'ho bé. Miren, están grabando. Venga, ya te animas a un poco. Xavi, espera! Jaume!